Estava pensant i volia fer un vídeo curt per al meu canal de danso. Ahir vaig penjar un al Rius Marketing, que és el meu canal principal, serà ara, que estic fent un tema d'organització de fotos i creant un e-book. Total, que volia fer una petita reflexió curta perquè has de saber quin és el teu temps. T'has de saber escoltar. I això serà difícil si vius amb moltes circumstàncies, no? Al voltant de la teva vida, i és molt important saber quin és el moment de fer cada cosa. I amb la droga passarà. Jo he estat allà fumant porros, vale? I aquest matí he tingut pensaments, no? Buah, puc ajudar molt amb aquest àmbit i el fet de treure la gent d'addiccions, perquè ara estic mantenint un estil de vida saludable, no estic bevent alcohol. Vaig prendre la decisió en el moment correcte de no prendre alcohol, i com que les paraules es emporten el vent, bé sabeu que em vaig tatuar, ho teniu a l'anterior vídeo, ja ho explico en el vídeo, però és bàsicament per recordar-me que no he de beure alcohol, per donar l'exemple també. És com un nivell superior de responsabilitat. Tots en aquest món tenim un cert nivell de responsabilitat. Pots pensar que no li importa a ningú tots els avis que tu tindràs, però tu estàs donant una energia en aquest món. Tu estàs influint, encara que sigui al teu voltant, a la teva família, tu estàs influint i no estàs permetent que aquests que et veuen tinguin una visió pròspera de la vida. Tu estàs contaminant aquesta visió pròspera de la vida perquè no estàs complint amb els teus ideals, saps? Tu has perdut la fe i estàs distret amb hàbits dolents, nocius, que no et porten a cap lloc. I és molt important, a l'hora de prendre la decisió d'anar a deixar un mal hàbit, saber quin és el moment per fer-ho, perquè no et val qualsevol moment i qualsevol influència que et digui no, jo ara, que t'ho digui, però no serveix de res que tu ho apliquis ara si no és el teu moment, perquè tornaràs a caure, vale? És molt important. O sigui, aquest vídeo és molt important i espero que pugui arribar a qui hagi d'arribar. Si ho comparteixo per Instagram, que arribi a qui hagi d'arribar, però ho havia de dir. Tu no cal que ara no deixis cap hàbit, però si ho tens al cap, quan ho facis, assegura't d'estar amb l'entorn correcte perquè no siguis influenciable a tornar a caure. Després pot ser més difícil. No tinguis pressa si vols millorar, traient-te un hàbit de sobre, un hàbit nociu, però quan ho vagis a fer estigues clar. No tardis molt tampoc en fer-ho, però assegura-te'n de no tornar a caure, de fer un canvi de veritat, vale? Ens veiem al pròxim vídeo.